Hola i benvinguts a l'episodi d'avui de Psicologia en dibuixos. Avui aprendrem sobre la intel·ligència emocional i coneixerem a dos personatges. L'Emma, que té una alta intel·ligència emocional, i l'Ed, que, encara està aprenent. Anem a mirar com gestionen diferents situacions. Avui, tant l'Emma com l'Ed reben crítiques sobre la seva feina. Primer l'Emma sent una gran onada de tristesa. Per què vaig esforçar-me tant? No treballaré tan dur, no val la pena. Però després s'atura i reconeix que la seva tristesa està controlant els seus pensaments. Arrel d'això, pot controlar la seva resposta i demanar feedback per seguir millorant. Per l'altra banda, l'Ed es sent atacat per les paraules del seu mànager. Llavors comença a dir coses al seu mànager que segur se'n penedirà més tard. Així doncs, aquesta és una part molt important de la intel·ligència emocional humana, l'autoconsciència. Entendre les teves emocions és clau. Més tard en el dia, quan tornen a casa, tots dos es troben atrapats en un embús. L'Emma respira profundament, escolta música i ho veu com un moment, com temps per ella. Per l'altra banda, l'Ed reacciona agressivament, incrementa la seva ira i no deixa de mirar el rellotge. Així que, sí, ho heu endevinat, l'autoregulació tracta de controlar aquests impulsos emocionals. No és el que et passa, sinó com reacciones, el que és important. Tant l'Emma com l'Ed, més tard, decideixen reunir-se amb un amic que està preocupat per un assumpte personal. L'Emma l'escolta, mostra preocupació genuïna i ofereix suport sense imposar consells. En canvi, l'Ed interromp ràpidament amb la seva pròpia història, mostrant poca comprensió o preocupació per als sentiments del seu amic. L'empatia consisteix a sentir amb els altres, a ser capaç de sincronitzar amb l'estat emocional d'altres persones. I és un pilar fundamental de la intel·ligència emocional. Quan l'Emma i l'Ed tornen demà a la feina, s'enfronten amb el fet que tenen molt de treball per fer en molt poc temps. L'Emma es manté optimista, es concentra en l'objectiu i troba la motivació intrínseca per superar els obstacles. En canvi, l'Ed es queixa de dificultat, li falta entusiasme i es distrau fàcilment. Trobar l'automotivació per seguir endavant, fins i tot quan les coses són difícils, és molt important per a la intel·ligència emocional i tot depèn de la teva actitud. Igual que les altres formes d'intel·ligència, ser emocionalment intel·ligent no requereix la perfecció de totes les àrees. Tothom té punts forts i febles. La clau és reconèixer quins aspectes de la intel·ligència emocional et poden causar estrès a la teva vida i intentar millorar-los. Això és tot. Espero que us hagi agradat aquest vídeo i si us ha agradat, sisplau, doneu-li a m'agrada, subscriviu-vos i compartiu amb els vostres amics. Moltes gràcies i cuideu-vos. Adeu!